I tornes a passejar-te per la meva vida, però només per un moment. Marxes i em poso a pensar que desapareixes perquè ella ha tornat. Tens aferrament i vens a veure'm, però només tinc unes quantes engrunes. Per una banda, m'agrada tenir la teva presència, però per altra banda, de què serveix? I escolto cançons que em xiuxiuegen el que li vas dir fa temps, el que mai em vas dir a mi, encara que jo et vaig donar el meu cor gentil. Esclar, les altres són les que guanyen, aquelles que a tu t'agraden, i em passes per la cara quin tipus de persona anheles, sabent que això també em fa mal, i fent per descomptat allò que et dóna la gana. Em dol haver perdut tot allò, i de vegades intento no pensar-hi, perquè de totes maneres jo no hauria pogut tenir una relació amb tu. Però saber que en algun moment tornes a mi m'alegra i em trenca una mica, això és així. Ets com un xaiet ficant la poteta i com un llop tornant amb la seva presa. No obstant, i encara que ho vols tot, et quedes amb la més bonica perquè jo sóc fang. Escoltar aquesta cançó em recorda aquella en què li deies el mateix a ella. I quant amor t'has perdut en deixar-me tirada en un nínxol.